Hola, soc Raquel Quelart, soc periodista d'Economia i de Finances de La Vanguardia, actualment treballo a La Vanguardia, i soc també directora del podcast Bolsillo i autora del llibre Cuida tu bolsillo. Doncs fa més o menys al voltant de 4 anys, ja cap a 5, doncs em van proposar fer un podcast, que és un podcast de La Vanguardia, sobre finances domèstiques, d'economia domèstica, i per una mica fer divulgació del que és l'economia, diguéssim, per tothom, no? Perquè moltes vegades el problema de l'economia domèstica és que la gent normal i corrent li costa molt entendre molts conceptes perquè ho troba molt complicat, diguéssim, per exemple, el tema de la inflació, entendre la inflació, el tema de com fer un pressupost, el tema de totes les tècniques que hi ha a nivell d'economia domèstica per poder tenir unes finances sanejades, i és un tema que és cert que hi ha molta gent que li costa. I el propòsit del podcast era fer un producte que fos entretingut, que la gent digués, ostres, que interessant és aquest tema, i realment em serveix de motivació per començar a organitzar-me millor. Hi ha gent que realment escolta el podcast i ja ho fa molt bé, però encara ho vol fer millor. I hi ha una altra gent que diu, jo la veritat és que a mi els diners se m'escapen de les mans, i si realment aquest podcast em pot servir per millorar això i realment a poc anar fent un estalvi i poder fins i tot invertir, si és el cas, i tenir unes finances molt més, diguéssim, sanejades i viure molt millor, doncs encara millor, no? Hi ha una màxima que a mi m'agrada molt, que és que si comprem coses que no necessitem, haurem de vendre coses que necessitem, d'acord? I això sempre és així. Si comprem coses que no necessitem i sense cap mena de planificació, a la llarga, ja sigui a curt, mitjà o llarg termini, haurem d'estar-nos i d'estalviar en coses que realment necessitem o fins i tot vendre-les, no? Quantes vegades ha passat, segurament molta gent que ens està escoltant diu, doncs a mi m'ha passat, no? O conec un familiar que li ha passat. Llavors, jo crec que hem de ser molt conscients a l'hora de la despesa, que realment un dels principals enemics de la nostra butxaca és el tema de la despesa descontrolada, hem de ser molt conscients d'això. Segurament hi ha gent que diu, bé, és que jo no puc estalviar perquè guanyo un sou molt petit. I jo a aquesta gent sempre li dic que evidentment hi ha dues vies. Primer, fer-nos un pressupost, perquè aquest pressupost ens donarà seguretat a l'hora de gastar amb les coses que hem planificat. I d'arribar a final de mes sense la por de dir, podré pagar aquesta factura o podré pagar aquella altra. I per la gent que també guanya pocs diners, dir-li que intenti, a banda de controlar més la despesa i de planificar més, d'intentar guanyar més diners. I jo sé que hi ha gent que diu, és que no tinc opció, segur, perquè actualment hi ha molt de cursos de formació i segurament ho sap l'Ajuntament de la Llagosta, que hi ha molt de cursos de formació, d'aprendre català, de l'escola, d'altres escoles per a adults, que ens poden obrir moltes portes per aconseguir feines amb les que tinguem un millor sou. I en aquest sentit, si guanyem més diners, també tindrem més diners per poder estalviar i també rendibilitzar aquest estalvi i viure molt millor del que vivim. Realment no hi ha un percentatge, sí que és veritat que el percentatge òptim que surt a tots els manuals de finances domèstiques és el tema d'estalviar un 20% del que guanyem, però realment a mi aquest percentatge no em sembla que sigui aplicable per tothom. Jo l'important sempre dic que és que en la mesura del que puguem, de com sigui la nostra vida, dels fills que tinguem, de com sigui la nostra llar, sempre establir un percentatge que sigui còmode per estalviar per nosaltres i que ens permeti viure bé. Vull dir, viure bé en el sentit de tenir les nostres necessitats cobertes i de quan en quan poder disposar o poder donar-nos algun caprici, no? A tothom li agrada de quan en quan sortir a dinar a algun lloc o marxar a vacances un cop l'any, no? I una vegada establim aquest percentatge, que pot ser un 5, un 10%, un 20%, si guanyem més diners, doncs aquest percentatge pot ser encara més, doncs a partir d'aquí, cada mes, a principi de mes, hauríem de separar aquests diners del nostre compte d'estalvi amb un compte, diguéssim, d'estalvi. Un compte d'estalvi que podria ser, per exemple, un compte remunerat o un dipòsit bancari que ens doni uns diners sobre aquest estalvi que tenim, no? I una vegada tinguem un matalàs d'emergència,
vull dir, el matalàs d'emergència ha de cobrir entre 3 i 6 mesos de les nostres despeses habituals, doncs aquí ja podrem començar, amb els diners que ens sobrin d'aquest matalàs d'emergència, podrem començar a invertir per tal de rendibilitzar aquest estalvi. I per què volem invertir? Perquè hi ha molta gent que, és cert que en la societat actual molta gent equipara el que és la inversió de l'especulació i no és així, és diferent, no? Si voleu puc comentar una mica la diferència. Especular és comprar una cosa per després vendre-la més cara i això no és invertir. Invertir és invertir moltes vegades en actius que és per mantenir-los, i el dia en què ens faci falta pel que sigui aquells diners, poder vendre, però no amb la intenció d'especular, sinó de mantenir uns diners, de mantenir un patrimoni que a la llarga ens pot donar més estabilitat a la nostra vida, no? Doncs, evidentment, no hi ha una recepta per tothom, perquè sí que és cert que tothom, diguéssim, el tema d'inversió és com un trajo a mida, no? Cadascú ha d'invertir amb allò que se senti més còmode. I, evidentment, com més informació tinguem i més coneixement d'inversions, més còmode ens sentirem a l'hora d'invertir en certs actius. Perquè és cert que, per exemple, jo poso un exemple, tothom, aquí a Espanya, per exemple, a Catalunya i a Espanya, és molt comú comprar-se habitatges per invertir, això ja ho sabem, d'acord? O sigui, la segona residència, i a ningú o molta gent no li fa por, i en canvi, quan li diuen d'invertir en accions, que en accions d'empresa és invertir en economia real, és que donar, diguéssim, liquiditat a les empreses perquè puguin generar llocs de treball i puguin prosperar i tothom realment vagi millor, doncs li fa por, no? I segurament això forma part del desconeixement de la poca cultura financera que tenim. Doncs bé, a mesura que anem coneixent més sobre el tema de la inversió, segurament ens sentirem molt més còmodes a l'hora de poder explorar i poder invertir en allò que realment nosaltres considerem que volem destinar els nostres diners a allò. Sí que és cert que a l'hora d'invertir hauríem de tenir molt en compte les nostres prioritats a curt, a mitjà i llarg termini, i per tant hauríem de fer-ho amb planificació i estratègia, i si no sabem fer-ho hauríem de contactar amb un professional, amb un assessor financer que sigui independent, que no estigui casat amb cap banc ni tingui interessos, diguéssim, per col·locar certs productes, que ens pugui traçar un pla, una estratègia per poder ficar els nostres diners en els actius en els que ens sentim còmodes invertint i que, a més, això és important per dos motius. Primerament, pel tema de la inflació, perquè cada any, com ja sabeu, tenim una inflació mitjana d'un 2, un 3% a llarg termini. En aquests últims anys la inflació ha sigut molt més alta i això fa que perdem poder adquisitiu. Si tenim els diners en el banc, aquests diners van perdent poder adquisitiu, i els impostos, perquè, com ja sabem, cada any, cada família, uns quants centenars o fins i tot milers d'euros van a parar a impostos. I, per tant, el nostre poder adquisitiu es veu mermat per dos factors, pel tema dels impostos i pel tema de la inflació. La nostra inversió hauria d'amortiguar l'efecte de la inflació i dels impostos. És cert, i realment a pobles com per exemple la Llagosta, que la renda mitjana de les llars de la Llagosta és una de les més baixes del Vallès Oriental, realment la costa de gener encara s'intensifica més, no? O sigui, el fet de dir, ostres, és que m'he d'estrenyar moltíssim el cinturó perquè és que no podré pagar factures o realment hauré de tirar d'estalvis que tenia per poder pagar perquè ho hem fet malament al Nadal. I per què ho hem fet malament? Perquè hem comès excessos, ens hem excedit en la despesa, i no hem planificat. Jo sempre dic que quan arriba el Nadal hauríem de planificar realment del sou que hem guanyat quants diners podem destinar, diguéssim, als regals de Nadal. I si ho fem bé, no hauríem de patir les conseqüències de la costa de gener. Dit això, a la costa de gener hi ha dos riscos, el fet de la ressaca del Nadal, d'haver fet les coses malament i sense planificació, i el segon risc són les rebaixes d'hivern, perquè és cert que les rebaixes d'hivern són una oportunitat per comprar allò que necessitem a un preu més rebaixat o, per exemple, comprar-nos algun caprici que ens podem permetre a un preu molt més econòmic i, per tant, això seria estalvi. Però també és veritat que és un risc perquè podem caure en la tentació de comprar coses que no necessitem i que no ens podem permetre. Per tant, també en el tema de les rebaixes d'hivern, sobretot dic planificació, perquè si no la costa de gener encara serà molt més difícil de superar.
I dit això, la costa de gener, en aquest sentit, doncs, ja ho he dit, no hi ha receptes màgiques. Si comprem allò que no necessitem, doncs ho passarem malament i fins i tot haurem de vendre coses que necessitem. I bé, ja et dic, la costa de gener es tracta de planificar bé els nostres ingressos i jo sempre dic que el gener és un bon moment per planificar la despesa de tot l'any. Per exemple, si hem de marxar de vacances a l'estiu, doncs hauríem de periodificar cada mes els diners que haurem de destinar per poder pagar les vacances d'estiu. És un moment de dir quins objectius vull aconseguir financers, vitals i financers a curt termini, a un any vista, i fins i tot també revisar els objectius que tenim a mitjà i llarg termini i amb això doncs, anant fent rectificacions en el nostre pressupost. Jo, la veritat, el buy now, pay later, que és aquesta tendència que hi ha, que ens ve dels Estats Units, de les compres fragmentades, i això vol dir comprar una cosa ara i pagar-ho a terminis, no ho recomano gens. Realment és un perill molt greu per la nostra butxaca, un perill imminent i que cada vegada hi ha més gent que ho fa. I per què no m'agrada? Perquè realment si realment hem fet bé els deures i hem fet un pressupost, no necessitem pagar res a terminis, i menys aquestes petites compres, perquè per mi no té cap sentit, per exemple, comprar un jersei o unes entrades de cinema a terminis. I actualment, qualsevol persona que hagi intentat comprar online unes entrades de cinema o de teatre o anar a un concert o fins i tot fer compres a qualsevol plataforma online, veurà que per molt baix que sigui l'import, li dona l'opció de fragmentar. I això és un error. O sigui, les compres a termini, el finançament l'hem de tenir realment reservat per les coses importants. I quines són les coses importants? Per exemple, la compra d'un habitatge. La compra d'un habitatge és una cosa que, evidentment, és un capital molt alt, molt important, i està clar que per molt que estalviem no podrem comprar-nos un habitatge així com així. Realment en aquest cas sí que estaria justificat, d'acord? Però és que aquest tipus del finançament de coses que no són necessàries, que a la llarga, a part de que el nostre endeutament pujarà i per tant la nostra salut financera es ressentirà, si algun dia necessitem un préstec, per exemple, per comprar un pis, el banc tindrà en compte que tenim uns altres deutes pendents, d'acord? I això ens impossibilitarà poder comprar aquest pis. I ara això ho dic, és molt important perquè aquí a la Llagosta, com a tot arreu, com a tot l'estat espanyol i a tota Catalunya, doncs hi ha molt de jovent que té dificultats per accedir a un habitatge. Llavors jo crec que un consell és que mantinguin a ratlla les compres a terminis. El buy now, pay later és un error per la nostra butxaca. Doncs a veure, hi ha aquí una regla que és una regla una mica un marc per començar a fer-nos aquest pressupost, que és la regla del 50-30-20. I aquesta regla el que ens diu és que el 50% dels nostres ingressos mensuals haurien d'anar destinats a coses necessàries, d'acord? Com per exemple la hipoteca o el lloguer, pagament de subministres, el telèfon, també per al menjar que necessitem menjar durant el mes, d'acord? I això hauria de ser el 50% dels nostres ingressos, d'acord? O sigui que si és una llar on s'ingressen 3.000 euros al mes, doncs aproximadament 1.500 haurien d'anar destinats a aquests conceptes. El 30% restant és aquell oci, diguéssim, més subjectiu. Per exemple, podríem ficar les extraescolars que no són necessàries als nostres fills, en aquest 30%, que no són coses realment molt imprescindibles. També hauríem de ficar els diners que fem, els àpats que fem fora de casa, en els restaurants, les sortides que fem fora de casa, anirien en aquest 30%. I el 20% restant seria estalvi i inversió. Com he dit, la regla màgica en finances domèstiques és destinar un 20% a estalvi i inversió, però evidentment, com hem dit, aquest percentatge pot variar depenent de cada cas. No és el mateix una llar que tinguin 2 fills que una llar que tinguin 4 fills, que serà molt més difícil estalviar.